I ara sí que, veient una mica el criteri, ara us posarem, abans de donar pas a les preguntes, us donarem una sèrie d'exemples, perquè a través dels exemples vosaltres veieu com podreu anar assessorant els clients si això és deduïble o no és deduïble. Per exemple, aquí tenim un exemple. Diu, miri, jo sóc un professional mèdic autònom en estimació directa simplificada. Tinc una minusvalia reconeguda superior al 33% per sordera. Clar, jo m'he comprat uns audífonos perquè, si no, jo no sento en el pacient. Hi ha un metge que està dient, miri, jo sóc un metge. Tinc un problema més reconegut. Jo, per exercir la meva... Oi que és lògic pensar, clar, per exercir la meva activitat és d'escoltar el client. Si jo no escolto el client, aviam si em ve per una grip i l'envio que l'operin d'apendicitis. M'explico. Resposta. Pues no. No cabe la deducción de gastos. Ya que es una adquisición que está relacionada con la salud personal y no con el desarrollo de la actividad económica realizada por esta. Sin perjuicio de que usted lo utilice en su actividad. Sí, mireu quin és el barem tan baix que hi ha d'acceptació de les despeses. És a dir, on està la línia de que sigui necessària la despesa? És a dir, si tot un metge que per exercir l'activitat ha d'escoltar el pacient, que a més no s'inventa que necessita els audífonos, sinó que té una reconeguda, li diuen que no, mire, no, no. Esto está con su, relacionado con su salud. No se los puede deducir. ¿Vale? Això ja continua sent més de lo mismo de dir, miri, després dels vehicles com carburants, aparcaments, peatges, queda condicionat a que el vehicle sigui un element patrimonial afecta a l'activitat. Ja sabeu que l'afectació és exclusiva. Per tant, vull dir que és que aquí no necessiteu, jo crec que els clients ho han d'entendre ja pel seu propi pes el tema del vehicle. És a dir, és una batalla en aquests moments perduda. Inicial, és a dir, aquí lo important és al client dir-li, vale, jo no et dic que tu no tinguis raó, jo no et dic que tu probablement un TSJ o un Tribunal Suprem t'acabi donant la raó. El que jo te plantejo és, paguem més ara i no tindrem problemes, o vols pagar molt més en interessos i sancions i, a més, de gastar-te en advocats i procuradors per defensar. És això el que una mica seria transmetre-li al client. És a dir, aquí tenim dues opcions. Mira com és la doctrina de la Direcció General de Tributs, mira quina és la doctrina del TEAR, mira quina és la doctrina de les comprovacions tributàries, perquè això és el primer que ens trobarem. Els altres estan més lluny, però els primers són aquests. I aquests són els que directament et toquen la butxaca. Altre exemple, diu, jo sóc un autònom i tinc necessitat de cursar un màster que està relacionat amb el treball que desenvolupa. Bueno, pagaré màster en dos anys, 2018 i 2019. I em diuen, vale, molt bé, si vostè m'acredita que a l'estudi d'aquest màster és necessari perquè vostè guanyi i tingui ingressos, se'ls pot deduir. Ara, si no hi ha una vinculació entre el màster i la seva activitat econòmica o la seva necessitat d'ingressos, no. I em diuen, bueno, i la correlació, bueno, pensi que és una qüestió, no és una qüestió de derecho, sinó de hecho. I, per tant, els òrgans de gestió ja diran si val o no val. En la qual cosa, ens quedem sempre en dir, i què digo jo? És a dir, ara ve un senyor i em diu, és que faré un màster de fiscalitat, faré un màster d'economia acreditada, faré un màster de logística. Tu has de dir, mira, si tu ets capaç de demostrar-me que gràcies a aquest màster tindràs més ingressos o que gràcies a aquest màster podràs exercir l'activitat. És a dir, que té una correlació directa, ens el podem deduir. Ara, estudiar per estudiar fiscalment no és deduïble. És aquesta la trista realitat. És a dir, el que tu te formis, el que tu vulguis saber més,
el que tu vulguis aprendre. A més, si això no té una contrapartida directa en un increment d'ingressos i ho puguem demostrar, pues no ens el podrem deduir. Molt bé. Un altre senyor diu, miri, jo soy un profesional de la publicitat i relacions públiques i tengo facturas de gastos de comidas con clientes. ¿Qué hacemos? Bueno, pues molt bé, lo mateix. Diu, si vostè demostra que això està vinculat a la seva activitat econòmica, s'ho pot deduir. Val? Acredíteme que sean ocasionados en el ejercicio de la actividad, que están relacionados con la obtención de ingresos. Si no existe esta vinculación o no se probase suficientemente, pues no son fiscalmente deducibles. ¿Vale? I el mateix, és a dir, vale, és que què vol que li diguis? És que sembla que l'administració al final se n'enfot i digui, jo què vol que li digui? I miri, si vostè és capaç de demostrar-me que aquestes despeses de menjars, etcètera, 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 són necessàries per a la seva activitat, doncs molt bé. Diu, i a més ja li dic que tingui en compte el límit del 1% de l'import neto de cifra de negocios. És a dir, que si vostè en factura poquet, doncs encara que vostè em demostri que és necessari, tampoc es passi. Per molt necessari que sigui, té aquest límit del 1% de l'import neto de la cifra de negocios. Digo, oiga, mire, yo adquiero un ordenador para el desarrollo de mi actividad económica con anterioridad a darse de alta como profesional autónomo. ¿Me lo puedo deducir? Y digo, bueno, vale, si usted después em demostra que aquest ordinador l'està exercint per la seva activitat, a partir del moment en què vostè exerceix l'activitat econòmica, vostè ja podrà començar a deduir-se via amortització a l'ordinador. Un altre que ens pregunten molt i que s'està encarregant molt, què passa amb la telefonia mòbil? És a dir, què passa en el mòbil? Bueno, doncs, les consultes de la Direcció General de Tributs és molt clar. La línia de telefonia mòbil. Serán deducibles los gastos incurridos en la medida en que esta línea se utilice exclusivamente para el desarrollo de la actividad económica. Per tant, ja us tornen a insistir en el mateix. Exclusivamente. És a dir, si vostè té un mòbil i em demostra que aquest mòbil única i exclusivamente ho té pel desenvolupament de l'activitat econòmica, cap problema. Inclús l'adquisició del mòbil, cap problema. Se'l pot vostè, per via d'amortització, deduir-se al mòbil. I l'afectació exclusiva, et diuen, bueno, esto ya, vostè, demuéstrelo como pueda. I els òrganos de comprovació i inspecció ja lo valoraran si la prova que vostè trae s'ajusta de derecho i da lugar a la deducció o no. Molt bé, i continuem el mateix. S'han deducit els gastos incurridos. És a dir, aquesta línia s'utilitza exclusivament per al desenvolupament de l'activitat econòmica. Per tant, si la telefonia mòbil s'utilitza indistintament per a fins particulars com per a fins professionals, és que no se pot deducir nada, ja no se pot deducir gasto alguno. No fan ni prorrateos, ni no, això diu, bueno, pues almenys el 50%, o almenys me admitiran el 25%. La resposta és no, zero. ¿Y qué pasa si tenemos una segunda línea que está asociada a la línea personal? Vull dir, que la gent ja comença a preguntar, dir, escolti, és que la realitat és una i vostès tenen una realitat paral·lela, dir, que a vegades hi ha línies associades. Doncs pues res. Si vostè aconsegueix demostrar-me que aquesta línia associada s'utilitza exclusivament, el gasto derivado de la misma serà deducible. Per tant, és que tiene que demostrar que utiliza exclusivamente esta segunda línea. Y la forma de desglosar es una cuestión de hecho. Digo, y es que yo ya no le puedo decir más. Ya. Entenem, és que no tens per on sortir-te. No tens per on sortir-te.
Compres de lavavajilles. Un altre tipus. És a dir, mira, jo m'he comprat un lavavajilles per a l'oficina perquè tinc que rentar la roba. He instal·lat, i això va per a lavavajilles, mira, he instal·lat un hilo musical, he instal·lat un televisor per fer passes. Bueno, pues aquí diuen que no, que de los datos sobrantes depèn de que lavavajilles no tenen la consideració d'element patrimonial a fet de l'activitat econòmica, perquè no és una màquina específica de dicha activitat. Ja. En la qual cosa, és que si anem al punt, és a dir, clar, jo tinc que pensar la meva activitat, què màquines específiques s'utilitza en mi activitat? Clar, jo si sóc un despatx, una assessoria, clar, l'impressora dels ordinadors, ara dic, home, jo, per exemple, vull instal·lar una màquina de cafè pels clients o realment vull instal·lar un televisor perquè jo estic fent presentacions en reunions importants, tot això em diran, no, és que vostè no és una màquina específica de dicha activitat. Les neveres, doncs tot això heu de posar-ho en quarantena quan us vulguin venir a desgravar totes aquestes, tot i que vosaltres ho enteneu, que és molt raonable, i dic, home, jo trobo raonable que si és una assessoria o que és un despatx d'arquitectes o economistes que es queda la gent a menjar i que, per tant, s'embruten molts plats, doncs hagi un rentaplats. És lògic, no me l'he importat a casa, no l'estic, no és una màquina específica per a l'activitat. Diu, mire, assessoren bien y si luego ustedes pues tienen la cocina hecha un desastre, pues mire, ¿qué le vamos a hacer? No, lo que quiera, que le diga. No es una máquina específica de la actividad. M'explico? Clar, tenim una línia tan baixa d'afectació de l'activitat que realment no m'estic deduint res. Una màquina de un vídeo, millor per fer algun vídeo promocional o màquines de fer fotos, clar, teniu que relacionar-ho amb l'activitat que és, perquè si no us trobareu deies que és que per a su activitat no necessita esta màquina, no és deducible. I aleshores diu, mira, és que ara, clar, jo és que tinc el PAC, que és l'internet, el telèfon fijo, el telèfon mòbil, tots aquests PACs, què faig? Pues diu el mateix. Diu, seran deducibles en la determinació del rendiment neto en la medida en que todas las líneas asociadas al mencionado servicio se utilicen exclusivamente en el desarrollo de la misma. En lo cual, clar, és que estàs veient que realment moltes despeses s'estan perdent. És a dir, o li dius al client, mira, agafa un PAC només per l'activitat i un PAC només per tu, o no ens en sortirem. Perquè en el moment en què hi hagi alguna línia, alguna cosa que ells considerin que és particular, tot se n'anirà fora. I si aneu sumant, són molts mils d'euros tot això que estem parlant. Perquè les factures de telèfon mòbil pugen un pic al mes. És a dir, que estem parlant ja de despeses que al còmput de l'any doncs poden pujar perfectament 20, 25, 30, 35 mil euros en tots aquests temes d'habilitat, tant de desplaçaments, de menjars, de mòbils, de connexions, etcètera, etcètera. Clar, estem parlant de quotes impositives importants i totes aquestes despeses no ens les donen per bones. I aleshores hi ha un que pregunta, diu, bueno, és que estem tan desesperats. Diu, miri, si jo tinc un document firmat pels assistents en el que deixin constància de la celebració de la reunió o la comida de treball identificant o fecha i lugar de la misma, m'ho puc deduir? Diu, escolti, digui'ns. És el que estem reclamant totes les associacions professionals, faci un baremo, faci uns exemples, doni uns criteris que vostè acceptarà com a prova, perquè és que no sabem què fer. Va, miri, jo le digo, régimen general de valoració libre i conjunta de totes les proves, descartando com a principi general el sistema de prova legal o tasada. Por lo tanto, este directivo no puede especificar cuáles son los medios más idóneos. Estupendo. Diu, serà l'interessat qui debe presentar els medios i serà l'administració competent la que lo valorarà. En la qual estem en una situació d'una indefensió jurídica brutal, perquè veient les respostes que està fent la Direcció General de Tributs, un arriba a la conclusió de que res es podrà provar que és deduïble. És que res ho podrem provar. I els que tenen la potestat d'almenys establir uns criteris mínims, doncs et treuen dient, no, miri,
Jo aquí un principi general, jo no puc tassar res, vostè provi'l com vulgui i això sí, l'administració ho valorarà. Aquest home diu, miri, jo és que tinc un client que està a Brussel·les, sóc un analista i programador informàtic. Amb moltes de les despeses que faig no puc tindre factures completes, però sí justificants dels pagaments. Escolti, això és vàlid? I es diu, miri, la factura no constituye un medio de prueba privilegiado respecto a la existencia de las operaciones, por lo que una vez que la administración cuestiona fundamentalmente su efectividad, corresponde al obligado tributario a aportar las pruebas. I es diu, jo no li puc dir res. És a dir, jo només li dic que el mitjà de prova prioritari és la factura, però no és l'únic. Per tant, vostè, si no té la factura, intenti provar-ho. Ara, jo ja no li puc dir si això val o no val. Vostè, intenti provar com pugui i que ja li valoraran. En el qual, clar, què li aconselles tu a aquest client? Què li aconsellem? És a dir, quines proves més pot aportar aquest home que ha necessitat anar a Brussel·les a fer l'activitat i que té desplaçaments, si no ens diuen que ens donaran per bo i que això ho valorarà? És a dir, com t'atreveixes tu a dir-li a aquesta gent que això ho tindrà deduïble? És que ja... Perquè després diran, bueno, és que usted me dijo que esto era deducible i ara no lo es. Clar, què assessorem nosaltres? Què hem de fer nosaltres? Un altre, he quiero un abono de transporte público anual. ¿Me lo puedo deducir? Digo, bueno, dice, sí, pero yo le aviso que no existirá dicha correlación con los ingresos de la actividad por los gastos derivados del desplazamiento desde el domicilio particular del titular hasta el lugar habitual donde se presta el servicio. Vale, y ahora como le demostro yo al órgano de comprobación que aquel bono de tren nos servirá para anar a casa meva. Lo primero que em dirá es que lo utilizo per anar a la feina o de la feina anar a casa, en el qual em diran pues, que no és deducible. Blanco i en botella. Un advocat diu, miri, jo tinc un fill escolaritzat i per poder atendre el meu despatx necessito contractar una aula matinal, comedor i ludoteca. És a dir, realment, dius, escolti, miri, és que si jo no tinc aquesta despesa no puc exercir l'activitat. Resposta, com tots ja heu acertat aquestes alçades, és no. Per motiu de correlació d'ingressos i gastos, l'aula matinal, comedor i ludoteca no tenen correlació amb l'activitat econòmica. Per tant, no ho suporto. Vale. Jo, escolti, miri, jo a l'inici de l'activitat econòmica vaig tindre que demanar un crèdit per acabar els meus estudis universitaris i així poder desenvolupar l'activitat. Doncs diu, miri, tot el que vostè pagui abans de donar-se d'alta, no es pot descomptar res. Ara, el que li quedi posteriorment a l'alta, i si vostè em demostra que és necessari per iniciar l'activitat, sí. Va, doncs un altre criteri. Escolti, jo sóc un assessor jurídic i m'hi he tingut que anar a la Corunya. I clar, i com que tinc que treballar a la Corunya i torno a Madrid, doncs m'he llogat un immoble per estar allà a Galícia. Me'l puc deduir? Tothom pensaria que el més lògic és, home, si m'obliguen a anar a Galícia, m'ho podré deduir. No, no, no. Dice, como en ese inmueble usted no va a desarrollar ninguna actividad económica, sino que su vivienda particular, no se puede deducir nada. Compra de ropa, és a dir, els advocats, els assessors, els agents comercials, els arquitectes. Respuesta. Teniendo en cuenta que la ropa adquirida por la consultante no tiene el carácter de ropa específica de actividad económica desarrollada, sin que dicha ropa sea exigida para el desarrollo de dicha actividad, no podrán deducirse el gasto. Es decir, que está diciendo, mire, si usted es un advocat, pot assessorar els clients en banyador, vestit de gallina caponata o en traje corbata. Per què? Perquè, miri, la seva activitat d'assessor o d'advocat o el que sigui no li exigeix que vostè vagi vestit d'una manera adequada. Per tant, tot això que us digui, salvo aquells que necessiten el buf o aquest sí, o una activitat que
o una persona pues, que estigui en un taller, al món del taller, tota la resta, ja els hi podeu dir que la roba, si la volen deduir, que la portin, però que no és necessària per la seva activitat. Per tant, quan ja veureu, el llindar de deudabilitat és que és mínim. Un altre que, per exemple, diu, jo és que m'he anat a Dublín a agost del 2013 a fer un curs en anglès. M'ho puc deduir? I et diuen, doncs, escolti, si és necessari per l'activitat, sí. Si no és necessària per l'activitat, no s'ho podrà deduir. Vostè, demostri-m'ho. Un actor, he realitzat uns implantes dentals. Que li contestaran? Doncs pues no. És a dir, i és molt lògic que si una persona és un actor, és un model, i que per tant viu del seu aspecte, s'ho pugui deduir. Doncs pues no, perquè això és una esfera particular. Com puede tener acabado incidencia, sí, puede tener incidencia en la actividad, pero no es un gasto necesario. No, del màster ja hem parlat. El carnet de conduir, també li diuen que no, perquè té que ver con l'activitat, con l'esfera particular, que puede tener afectaciones. És a dir, sí, miri, la dentadura pot tenir una afectació, jo no li dic que no, el carnet de conduir pot tenir una afectació, el màster pot tenir... Però, bé, com que també té incidència en l'esfera particular, doncs, miri, fiscalment no són deduïbles. I l'última que ha arribat, doncs, un mòbil. Doncs ara discuteixen un mòbil de 600 euros perquè diuen que està per encima del precio de la media, que és un mòbil caro i que, per tant, tampoc és deduïble. Com veieu, aquest és el tema. Ja torno a estar aquí. Pues, fins aquí seria l'exposició. Crec que ha quedat bastant clar el que volíem exposar, tant el tema de la doctrina, tant de la comprovació de l'agència tributària, dels òrgans de comprovació, com del TEAR. Heu de tenir molt clar, per tant, quin és el llindar d'acceptació de la deductibilitat de la despesa fiscal. Veieu que està molt baix, que ells tenen un arma potent que en aquests moments nosaltres encara no hem trobat la forma de saltar-se, que és la correlació. És a dir, és a través de si això és necessari o no és necessari per generar ingressos, si té o no té afectació a l'esfera particular, ja veieu la quantitat de despesa fiscal que estan dient que no és admissible, que no és deduïble. I són despeses que veiem constantment en tots els autònoms i en els nostres clients que estem assessorant. En la qual cosa, l'idea que es vol transmetre en aquesta conferència és dir, home, ara vosaltres ja teniu aquí unes armes en què podeu demostrar als clients quin és el criteri de l'administració, quin és el criteri del TEAR. I que siguin conscients que aquestes dues institucions són les primeres que ells es trobaran. I és qui es crearà el problema econòmic, perquè ells faran les que ens faran la liquidació. Per tant, sí que ara és qüestió de sopesar i valorar bé si aquestes despeses val la pena comptabilitzar-les o no. Què és millor? Escolti, pagui vostè més i tingui una tranquil·litat fiscal o sigui conscient que tindrà un cost important al defensar aquesta deduïbilitat fiscal. Perquè en tota aquesta sèrie d'exemples ja heu vist quin és el nivell tan baix d'acceptació de la despesa fiscal que estem tinguent. Bé, crec que ja és l'hora. No m'explayaré més. Ha estat aquí un plaer compartir amb vosaltres aquesta sisena jornada dels assessors. Espero que aquesta exposició hagi estat profitosa, que tingueu clar quina és la doctrina aplicable ara
i a través de tots aquests exemples veieu quina és l'actitud actual de l'administració tributària dels TEARs. I bé, i si no ens veiem, doncs desitjar-vos doncs, en aquesta situació tan especial que estem vivint, doncs unes bones festes de Nadal, sigueu responsables i esperem que l'any 2021 sigui millor per tots vosaltres. No sé si tinc algunes preguntes, crec que en el xat no estic veient res, però jo en això ho repeteixo que sóc molt dolent. Ah, sí, em pregunta. I els automòbils de la nostra professió em pregunten? Doncs és el mateix. És a dir, en el tema de l'assessoria fiscal, com en el tema d'arquitectes, com en el tema d'enginyers, la resposta sempre és la mateixa. Si vostè demostra una afectació exclusiva del vehicle a la seva activitat, s'ho pot deduir tot. Si no me demostra aquesta afectació exclusiva, no es pot deduir res. Així de senzill. Vull dir, no hi ha que donar-li més voltes. Ara, si vostè, doncs, miri, té una furgoneta, doncs, vale, com que jo hi interpreto que les furgonetes, doncs, els camions, ningú se'ls emporta els caps de setmana, ni ús particular, aquests jo no els hi discutiré. Però el turisme és o todo o nada. Em pregunto, una persona jubilada que de tant en tant li ofereixen una feina determinada pot realitzar aquesta feina i, òbviament, facturar-la? S'ha de practicar cap tipus de retenció? Bueno, penseu que els jubilats tenen permès exercir una activitat per compte pròpia sempre i quan no superi el salari mínim interprofessional. Aleshores, sí que és cert que s'han de donar d'alta a l'agència tributària, han de repercutir IVA, però, en canvi, no han de cotitzar a la Seguretat Social. Què passa amb les despeses que habitualment només estan documentades en anotacions en compte? Bé, aquí, us demanaran que acompanyeu la pòlissa. És a dir, si vosaltres teniu una comprovació de l'agència tributària i teniu despeses d'assegurança, i, per exemple, és l'assegurança d'RC, Responsabilitat Civil Professional, o és l'assegurança del local de negoci on esteu exercint l'activitat pagant el lloguer, o bé aquestes despeses de malaltia, si en el rebut bancari no queda explicat clarament de què és l'assegurança, heu d'acompanyar una pòlissa. Una pòlissa o un certificat de la companyia d'assegurances, què és el que s'està assegurant. Perquè, si no, us deneguen la despesa per dir que del documento aportado no se desprende que este afecto a l'activitat, puesto que no se sabe el seguro de què és. Per tant, això sí. És a dir, heu d'aprendre ara, cada vegada que contesteu les comprovacions de l'agència tributària, tots aquells rebuts que no hagi una explicació dins del rebut exacte de què és, acompanyar documentació acreditativa. I les assegurances és una d'elles, perquè te les tomben totes. Perquè diuen, sí, vostè paga plus ultra, però jo no sé què paga. Si el seguro de casa, si el seguro de la bicicleta de muntanya o la RC. Per tant, si no queda ben clar, acompanyar documentació justificativa, segur. Entenc que abans d'anar al TCJ i batallar-hi, hi ha un pas previ que és a pagar la liquidació. Sí. Efectivament. És a dir, el problema que tenim nosaltres és que la liquidació provisional ja s'ha de pagar. Encara que vegis el TEAR i després el TCJ, quan es tanca la comprovació dins de la seu de l'agència tributària, la provisional ja la pagues. Per això és el drama que us dic. De dir, clar, no sé si val més la pena dir, escolti, miri, jo pagaria una mica més d'impost, però almenys sé que si em venen a comprovar no em liquidaran quota, però si em liquiden quota vostè ha de pagar-la en interessos. I la liquidació ve multa, clar, evidentment, la liquidació ve multa perquè entenen que tu no has declarat bé l'impost sobre la renta, que has ingressat una quota inferior a la que correspondria i, per tant, et paguen sanció. Per això és el que us deia jo, de la trinxera que us deia abans. És a dir, jo haig de valorar que si jo m'adapto als criteris de l'administració, pagaré d'entrada més. Però és que si després me revisen, pagaré la quota que no vaig pagar en el seu dia, més interessos de demora i tindré una sanció.
que, evidentment, la sanció la podré recurrir, la sanció no la tinc que pagar fins que el TEAR no dictamini si la sanció és ajustada o no. Cada moment s'estan guanyant les sancions, però arribarà un moment que l'agència tributària prendrà. Ja sabeu que ara entre el 90 i el 95% de les sancions s'estan guanyant perquè es considera que l'administració no està fent una motivació de l'elemento subjetivo, que es diu. Es limita a dir la llei, la infracció, però no l'argumenta subjectivament perquè en aquest cas tu... Però, clar, a la llarga l'administració aprendrà a fer-ho. En el moment que l'administració aprengui a fer-ho i els TEAs els donin la raó, la sanció també la tindré que pagar, en la qual el problema es multiplicarà. Sí, sí, el PowerPoint em pregunten. Sí, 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 s'enviarà el PowerPoint i s'enviarà la gravació. Suposo que ha quedat bé, jo no m'hi he vist, però espero que hagi quedat bé. Molt bé, doncs crec que no m'entren més preguntes, en la qual doncs insisteixo que hagi estat de profit aquesta jornada. Un plaer... Ah, em diu, hi ha una més. Ah, sobretot, sí que aprofito mentre entra la pregunta, valoreu què us ha semblat. Més que res perquè la idea és, de cara a l'any que ve, com que jo no crec, com a mínim, que fins a l'agost hagi estat de normalitat, almenys els alemanys això és el que pensen, molt probablement els propers seminaris els tindrien que fer així. Aleshores, sí que ja ens agradaria doncs, contactar amb aquesta gent que coneixeu, els tenisseros, l'Antonio Martínez, algun altre o que tenim. Si ho trobeu positiu, doncs m'ho comenteu per continuar fent aquestes videoconferències. Si preferiu el vídeo, aquells que jo feia caseros, doncs, també podem continuar fent-los. Una mica ara, que dieu vosaltres, sí, que us va semblant. Es pot deduir una despesa de l'exercici anterior degudament justificada per comptabilitzar un exercici posterior? Aquí. Si és una societat, sí. Si és un autònom, no. És a dir, si jo estic en seu de l'impost de societats, com que l'impost de societats sí que hi ha la possibilitat de que jo una despesa d'un any anterior la pugui comptabilitzar, si no prescrit, en un any posterior, sempre i quan no es derivi una menor tributació, i això és possible, a l'IRPF tenim un d'aquells criteris que és la imputació. Per tant, diuen, no, si vostè s'ha descuidat una despesa de l'exercici 2019, no me la pot comptabilitzar el 2020, m'ha de rectificar el 2019. Això sí. Diu, despesa pagada per targeta de l'empresa, però que només hi ha tíquet, no deduïble, aviam. IRPF, no. Un autònom, un tíquet, ja heu vist la doctrina, no se'l podrà deduir mai de la vida. A l'impost de societats, com que sí que és cert que aquestes despeses ja no us la mirarà els òrgans de gestió, perquè els òrgans de gestió tenen molt topat la comprovació en seu de societats, sinó que us la mirarà un inspector. Sí que és cert que hi ha inspectors que diuen, miri, home, si vostè ha pagat per una targeta de la societat, un tíquet, i jo objectivament veig que efectivament això té que haver a veure amb l'activitat de la seva societat, li ho admeteixen. Aviam, el consell és no fer-ho. És a dir, el bon consell és dir, no, de tot hem de tenir factura. Ara bé, si jo tinc un pagament bancari, un tíquet, en seu de societats, sí que és cert que hi ha molts inspectors que, si veuen que té vinculació, la deduiran. En seu de l'impost sobre les persones físiques, el tíquet mai de la vida serà deduïble. Ah, bueno, diuen els assistents desitgen bones festes i li diuen que els ha agradat la ponència. Me n'alegro. Bé, és a dir, perfecte, diuen que ha estat molt bé i que es pot repetir per aquesta via. També, home, també vull agrair a l'empresa que ens ha ajudat, Shire Events, que realment, sense ells, també ho haig de dir, això no hauria estat possible, perquè si ho tinc que muntar jo en els meus coneixements, mare de Déu Senyor, el que hagués sortit. Per tant, també agrair-los i amb ells
que han estat molt professionals i l'èxit que hagi sortit bé també pràcticament és d'ells. Doncs sembla que no hi ha més preguntes i ara sí que ja tornem tots a la nostra feina quotidiana al despatx. Repeteixo, moltes mercès per la vostra confiança i que tinguem tots unes molt bones festes. Gràcies.